El 6è consistori infantil de Ripoll, presidit per l'alcaldessa Jana Soler, ja és història. Punt i final amb una darrera sessió que ha servit per valorar la feina feta i extreure conclusions de l'experiència viscuda. Balanç positiu en línies generals. Aquest curs m'ha semblat molt divertit i he pogut conèixer altra gent d'altres escoles i, no sé, recomanaria altra gent de, doncs, que ara fan 5è, que s'apuntessin aquí per ajudar el poble i millorar-lo. Allà a l'antiga oficina de turisme doncs, han fet hem fet l'escape room. També hem ajudat els nens de la... hem comprat joguines per als nens de la Creu Roja i he fet alguna proposta com ficar leds als pas de zebra quan està de nit perquè no hi haguin tants accidents. L'Ajuntament de Ripoll ha agraït la tasca i el compromís de la mainada en els darrers 9 mesos per fer propostes i organitzar activitats, fins i tot solidàries. També s'han destacat altres aportacions. Que expliquen doncs, que han après valors, que han après a treballar en equip, que han après doncs, a conviure, a discutir, a ser propositius, que han après fins i tot a relacionar-se en públic. Per tant, han après tot un conjunt de valors que jo crec que són fonamentals a la nostra societat i que, a més a més, doncs, han permès també doncs, que en converses doncs, d'amics, en converses de classe o en converses fins i tot doncs, de familiars s'hagi doncs, debatut o s'hagi parlat de Ripoll. No? Jo, veient Ripoll des dels seus ulls, no? I per tant, això crec que és un efecte multiplicador molt important i també a l'hora de plantejar accions o polítiques municipals. No? Aquesta eina de participació es va engegar perquè les noves generacions, alumnes de totes les escoles de Ripoll, coneguessin com funciona el seu poble. El consistori ha confirmat que la iniciativa tindrà continuïtat.